Molt bé, moltes gràcies a la Yolanda Gómez i també al doctor Baraza per això, per l'explicació i per la brevetat i la comprensió del temps que ens premia. I bé, sobre l'exposició que ha fet Pimec, doncs dir que els socis del Gremi de Jardineria a Catalunya estan d'enhorabona perquè el Gremi està associat a Pimec i per això mateix tots aquests serveis que heu vist en el vídeo inicial doncs els ofereix el Gremi als seus associats de forma gratuïta pel fet de ser socis del Gremi. Per tant, enhorabona a tots vosaltres. Continuem i ens queden dues ponències i seran molt interessants com ho han estat les anteriors, per tant, quedeu-vos una mica més que aquesta edició s'ho val. La següent està titulada Els 5 aliats clau per liderar projectes verds amb més salut i millor rendiment. Demanem la presència a l'escenari de Toni Pérez, formador i divulgador en lideratge i benestar laboral. Un fort aplaudiment. En Toni ens presenta una sessió pràctica adreçada a professionals que lideren equips i projectes en el dia a dia amb eines concretes per millorar la comunicació, optimitzar el temps i reduir l'estrès. Gràcies. Carme, passa clau que no s'escapi ningú, que començar a l'hora d'acabar és una miqueta complicat. Bueno, se sent bé? Sí? Vale. 5 aliats. Quins creieu que poden ser els aliats? De què depèn de que sigui l'aliat per tothom? No, sí, només era per despertar-vos. Vinga, comencem. A veure, qui arriba a treballar amb la sensació que abans de començar el dia aquest ja li ha menjat? Que aixequi la mà. Aixequeu, teniu mans? Sí? Només 3 persones, estic supercontent, molt orgullós. I per què és això? Hem de detectar primer, per saber quines són les claus, hem de detectar qui són els nostres enemics. I tinc una mala notícia i una bona notícia alhora. La dolenta primer? Sí? Sou normals. I la bona és que tranquil, sou normals. Amb tota la gent que hi ha aquí, qui podria calcular els anys d'experiència que teniu amb el món de la jardineria, gardens i tot això? Mireu, a veure. Sou uns quants, Quants anys? Jo fa una estona que estic allà calculant i us he fet la mitjana i dic que arribeu probablement als 1.500 anys d'experiència. No us explicaré res de jardineria. El que us explicaré és per què quan conduïm tenim en aquest país 2 tipus de conductors, el que posa l'intermitent i el que no. I és perquè anem en pilot automàtic, amb la qual per liderar o autoliderar-nos, o liderar el negoci, o liderar els companys de l'equip, tenim tendència a anar en pilot automàtic. I així ens surten els enemics. Primer enemic, la multitasca. Sí? Per vosaltres és un enemic, la multitasca? Feu més d'una cosa alhora? Home, no. I tant que sí, no? Podrem reduir, podrem eliminar la multitasca? De qui depèn? Vosaltres, vinga, més feina. Pensàveu que veniu aquí a portar-vos claus i us porteu feina. És que durant molts anys ens han venut que hem de fer moltes coses alhora. Però jo vaig a fer-vos una prova. Ara posaré unes lletres, uns números, i vull, si us plau, perquè si no us adormireu, que llegiu el més ràpid possible, sense equivocar-vos, i en veu alta. Preparats, té premi el que acabi o la que acabi primer. Preparats, els del darrere, tranquils si no veieu, que podeu suposar què posa. Vinga, en veu alta. Se t'acaba jo rei, no? Què, fàcil o difícil? Fàcil. Ho teniu per mà, no? Sabíeu les lletres i els números fins al 10. Ha costat més al principi la UA o el 10J? Al final, què ens ha passat? Cansats? Hòstia, estem cansats de lletres i números que coneixem. Anem a provar a veure si anem més ràpid aquest cop. La bona notícia, sou normals. La veieu? I ara què ha passat? Fem una tasca sola. El nostre ordinador treballa... el nostre cap treballa com un ordinador.
perquè quan té un programa obert i passa a obrir un altre, s'ha de carregar una altra vegada sencer. De fet, tots els estudis parlen que tenim un 40% menys d'eficiència a la feina quan hem de canviar... La clau, Carme, la clau. Quan hem de canviar d'una tasca a una altra. Això vol dir que estem tota l'estona perdent energia. Aquí hi ha algú que s'hagi equivocat? És molt normal que ens equivoquem. Sí? Amb lletres que sabem què ens passarà durant un dia, que al final del dia ens equivoquem més que al principi, perquè estem fent malabars constantment. Sí? I aquest és un dels grans mites. Ens diuen que podem fer més d'una cosa alhora i la realitat és que només podem tenir l'atenció a un lloc. És a dir, si ara mateix m'esteu escoltant, és impossible que us esteu escoltant el vostre pensament. I si sentiu més d'una veu, psiquiatre, si us plau. Només podeu tenir l'atenció, el 100% de l'atenció a un lloc. El que sí que tenim capacitat és de canviar molt ràpid d'un lloc a un altre. Evolutivament, això ens ha mantingut vius. Per tant, ho tenim super entrenat. Què més? Hem de passar d'una cosa a l'altra constantment, perquè quin seria un dia a dia? Mentre una persona, un client, mentre estava fent una comanda, mentre un company em ve perquè té un problema amb el TPB. Podem evitar el multitasking? No. Què sí que podem fer? Posar focus. Ordenar les tasques d'una manera que sigui més eficient. Això ho sabíeu, no? Sí? Ho feu? No. Arribeu esgotats al final del dia? Vale. Avui és un dia d'evidències. Us han vingut a ensenyar uns productes meravellosos, una guia meravellosa, i jo vinc aquí a sacsejar i dir, comença. Sí? Anem a veure si amb aquesta no canviarà res demà. Anem a veure amb la següent. El següent enemic. La reacció constant. Aquesta, com que anem justets de temps, farem pim-pim-pim. Hi ha algú que acaba el dia i diu, ostres, allò important. Ja sé que vosaltres no, perquè sou molt bons, però hi ha gent a la seva vida que acaba el dia i diu, ostres, si no he fet el que havia de fer, no he fet lo important. Per què? Perquè reaccionem, i ho sento molt, però reaccionem amb els nostres pilots automàtics. A mi m'agrada més facturar que pagar, no sé a vosaltres, però a mi m'agrada més. Llavors, escolta, la facturació no se m'oblida. Pagar ja veurem. Tots tenim uns pilots automàtics. Això era una broma, no? Però si a mi m'agrada atendre, tot i que sigui el responsable, ja vaig jo que jo sé més. Tenim pilots automàtics que hem de detectar, perquè és que si no ens estan guiant per la vida. I això ens passa i ens passarà. I què portarà? Que el temps ens ha menjat. Per tant, reflexionem. Reaccionar no és liderar. El mecanisme de reacció triga 100 milisegons en respondre. És absolutament instintiu i resideix als meus hàbits, als meus patrons i sobretot a l'amígdala. Si jo reacciono, soc molt ràpid. Quan soc una miqueta més lent? Quan responc. Però quan jo responc, que llavors és estímul, sento, penso i actuo, això és més lent. Mireu què feu amb el vostre dia a dia que us surt instintivament. Jo tinc una amiga que és pobreta, sempre parlo d'ella. Algú de Terrassa? No? Llavors puc dir el nom. La Marta Oliar, que és una amiga meva, ella té un centre d'estètica i ara té, no sé si són 12 treballadores. Haver de treure-la de la cabina perquè diguis, Marta, mentre tu estàs fent un tractament, no hi ha ningú liderant aquest negoci. Però és que ella ha crescut sent esteticient, sent massatgista. A ella li agrada tocar, a ella li agrada fer massatge. Però si estàs allà, no hi ha ningú dirigint. Si estàs movent braços, no hi ha ningú amb el cap. I amb aquesta anàvem. Si tu no estàs dirigint, qui està dirigint el negoci? Qui dirigeix el vostre negoci quan vosaltres esteu en pilot automàtic o fent coses que no toquen? Ningú. Perquè a vegades diem, el client. Sí, home, el client prou té amb ser client. Per tant, si no planifico, altres decidiran per mi. I a vegades és algú del meu equip el que m'està portant tot el tejemaneje. Però si estic al seu servei. Doncs sí, passa. I per això què podem fer?
Aquest us he dit que anarien ràpid. Planifica, escolta, el que puguis. Si puc fer slots de treball amb el que a primera hora faig no sé què, a segona hora faig no sé què i a tercera hora faig no sé què, fantàstic. Si contesto tots els correus electrònics al final del dia, fantàstic. Sí? La gent s'acostuma. I anem a per un que jo crec que us toca més. La fatiga decisòria. Hi ha algú que arribi cansat a casa? O que no ha arribat a casa i ja està cansat? Hi ha algú, ja sé que vosaltres no, perquè sou els bons de la classe, algú que arriba a casa, té la nevera plena i diu, cariño, ¿qué cenamos? Y el cariño li diu, yo qué sé, lo que tú quieras, y tú, no, decide tú. No. I tens la nevera plena. Què ens passa? Ens tornem tontos? O al matí penses, ostres, això ho he de parlar amb la meva parella i tal, i arribes la nit i dius, ja demà. Tenim una càrrega de decisions a prendre durant tot un dia. Una càrrega cada matí que la renovem. Cada matí. Però a mesura que passa el dia, es va gastant. Aquesta càrrega depèn de la nostra energia cognitiva. I està demostrat que, a més de gastar energia, és a dir, glucosa, amb cada decisió, a més, puja el cortisol i l'esgotament. Coneixeu els dos, però parlarem d'Obama. Obama mai escull el seu menjar i mai escull la seva roba. Roba. Ni el menjar ni la roba. Mai. I el Zuckerberg tampoc. Perquè són decisions tribals que li treuen energia per poder prendre decisions importants. Perquè el nostre cervell és tan sumament tonto que no sap discriminar d'un perill real, d'un perill fictici, d'un perill gran, d'un perill petit. L'activació del nostre cervell és la mateixa zona. Per tant, ell què va dir? No prenc decisions que no tinguin valor. I la humanitat li ha agraït. Potser, ara mateix com està el món, potser alguns haurien de dir al Trump que ha de menjar, no? Perquè tingui energia per decidir. Per tant, això és energia cognitiva i és científicament demostrat que el que fa és un consum de glucosa i, a més, un increment d'hormones relacionades amb l'estrès. Cada vegada que passi una horeta a la vostra feina, tindreu pitjor capacitat de decisió. Vinga, valents, aquí correspon aquesta música. Ara sí, A la que hi ha hagut un valent, Superman, i les altres, sí. Hi ha hagut algú, a part d'aquest home que és més intel·ligent que ningú, hi ha hagut algú que sabia que estava posicionant-se, que ha vist clarament que era Star Wars? Sí, no? Star Wars. Hi ha hagut algú que ha vist clarament que era Indiana Jones? No, oi que no, Indiana Jones. Bueno, què és el que fa el nostre cervell? Intenta gastar la mínima energia possible. I per tant, si tu li poses dues imatges, dic, si això és A i esto és... Ja està. I decideixes en funció del que hi ha. I ens passa, i ens passarà. I això són sesgos. I tots els tenim. I per què ens serveixen tenir un sesgo, un prejudici, una cosa així? Per què ens serveix? Si no, no els tindríem si no ens serviria. Per automatitzar. I què guanyes automatitzant? Una altra vegada economitzar. Per tant, prejudicis, heu vingut a que tinguem a fer-nos conservar energia per si ve un llop i ens vol menjar. Sempre el nostre cervell està intentant economitzar. Per tant, quan economitzem? Quan fem tot de la mateixa manera. Què passa si ara a mi em fan avui l'examen de conduir? El pràctic. Suspendré, perquè tinc més vicis que una tomaquera. Llavors, si jo mecanitzo, però mecanitzo d'una manera que no és eficient, el poso al meu sistema de pilot automàtic, sempre ho faré malament. Per tant, revisem què estem fent amb el pilot automàtic, perquè moltes vegades hem de sortir de confort i canviar-ho. Estic anant ràpid o no? Estic anant bé. Per tant, la clau, simplifica, estableix rutines fixes. La roba, els menús, els horaris, el que escull la roba a la nit és més feliç que el que escull la roba al matí. I si no, que ho provi. Sí? Perquè aquella decisió te l'has tret i al matí no has de començar amb una decisió a prendre que gastarà energia. Et costarà la nit, sí, però l'endemà ho agrairàs. Planifica.
decisions recurrents un cop a la setmana, és a dir, i també recollint el que ens deia el company de PIMEC també. Al principi del dia fem reunions, doncs si les fem sempre. El nostre cos és molt estructurat, necessita ordre, que es repeteixin les rutines. Si faig una rutina dolenta, la repetiré sempre. Si faig una rutina correcta, la repetiré sempre. Però sabeu quins són els vostres pilots automàtics? Sabeu on us està fugint l'energia? Esteu vius? Esteu adormits? No, a aquesta hora ja no, per sort. Sabeu quins són els vostres pilots automàtics? Si no heu fet un freno de mano i us heu aturat vosaltres, o la vida, heu tingut la mala sort que us ha aturat, el món ens passa per davant i no ens adonem. Al final, l'última clau també ens ajudarà a això. Tercer enemic, tercer enemic, la clau seria automatitza i delega. Tot, no. Per delegar, què necessito? Tener a quién. Alguien con una competencia. Pero ojo, que nadie va a ser tan bueno como vosotros, ¿eh? Bueno, doncs assumim això. Ho podem delegar tot? Què podem delegar? Digue'm. Què has dit, perdona? Exacte. Ara, potser a casa t'emportes un clatellot interessant, eh? Però està bé, saps què fan? Mira, jo amb la dona dèiem, ostres, ojalà els nens anessin a un col·legi d'uniforme. Així ni has d'escollir ni t'has de barallar amb la roba que s'hi posen o no es posen, no? Però sí. Hi ha gent que només vesteix de blau. Tot és combinat. Ja està. Blau marí. Fins que la dona t'arriba i diu no tots els vols combinen. Automatitza i delega tot el que puguis. En funció de què? De que no sigui ni estratègic i que tinguis la persona que pot assumir. Si no les feu créixer, les persones no creixeran. El desenvolupament és com l'aire d'aquesta sala. Si jo agafo tot l'aire, si jo em responsabilitzo de tot, si jo agafo totes les decisions, si jo faig totes les accions, si aparta't que ja vull jo, als altres no els hi queda aire. Per tant, per aquells que pensem que els nostres equips o el nostre company de feina no en sap, no en pot, tenim raó. Però és que hem d'anar deixant anar, hem de soltar. I moltes vegades el poder, l'anillo del poder, costa. És humà, és normal. Està l'amígdala i diu, no salgues de l'àrea de confort, que si no et menjaran. Anem a per la quarta, el quart enemic, la comunicació difusa. Ostres, és que comuniquem superfatal. Posem l'atenció en què he de dir al client, què he de dir a l'equip, al company, poso l'atenció en què he de dir i no on s'ha de posar l'atenció. En què l'entengui ell. Jo recordo un entrenador que em deia, hòstia, és que aquest tio no s'entera, li he dit 1000 vegades, dic, doncs digue-li 1001 a veure si tens sort. Si li has dit 1000 vegades i no ho ha entès, potser és que hauries de canviar la manera. Però tornem al mateix, pilot automàtic. I aquí sí que agafo el guant dels companys de PIMEC. Reunions a primera hora del matí. Claus per alinear l'equip i que tothom tingui un foco. I si no tinc equip? Hi ha algú que no tingui equip? Els dos, mira. Nosaltres hem de fer reunions amb nosaltres mateixos. Ara s'ha posat molt de moda el club de les 5 de la mañana. I dius, ostres, no és per anar al gimnàs, és per aturar-te, aixecar-te i començar a pensar estratègicament. Doncs sí, ens hem de reservar una hora per cadascú de nosaltres tenir una hora de claredat. Perquè si no, no sortim del pilot automàtic. I això el que fa amb l'equip és que som traductors d'urgències. Em ve per aquí, la tiro per allà, o em ve per aquí, ja ho faig jo, i estem tota l'estona corrents. Bé, ja sé que vosaltres no, però hi ha gent que sí. Traductors d'urgències. Buah! Acabo comunicant tot 2 vegades, però ja sé que a vosaltres no us passa.
per sort. Aquí no m'aturaré massa. Per tant, un missatge havent donat 3 vegades, l'altre ha d'estar molt, molt, molt malament com perquè no ho entengui. I no donem per fet que haver-ho dit vol dir que hagi arribat. Sí? És com el vostre fill quan surt de l'institut i no arriba a casa, dius. Però si venia de l'institut. Ja, però el missatge s'ha quedat per allà. Per què? Perquè a vegades els nens tenen amb uns platillos així al cap, que són pensaments seus, que diu, bueno, i en quin moment? No? Doncs és això, el missatge no és suficient amb que surti. S'ha d'agafar, és que si no l'agafen és impossible. Sí, és la comunicació. Per tant, simplifica un missatge, només una idea. Que a vegades arribem... Ah, i por cierto... I l'altre que entén? Jo què sé, res. Sí? A vegades és bo dir-li... Llavors, del que he dit, amb què t'has quedat? En 2 dies que no tinguin resposta, la tercera ja mouen una miqueta el culet per poder donar-te una resposta. Ja estaran més atents. Vale. Repeteix i fes visible, que és important. Això, enganxar cartells o eslògans, lemes i tal, van bé. Per tant, aquí la clau seria posa atenció a la comunicació. Jo treballo amb equips d'esportistes professionals i el que més treballo amb els entrenadors és això, Stop, atura't i pensa com estàs comunicant. I els gravo i es veuen ells mateixos com ho fan i dius, mare meva, és com Hermano Mayor, us en recordeu? Que agafaven consciència quan veies que l'estava pagant a la seva mare. Dius, home, un temps abans podies haver agafat consciència, campió, però fins que no ho veus és impossible. Per tant, la comunicació és una cosa que es treballa específicament, no perquè sí, no perquè sí. No es treballa sola, sinó tot el contrari. I la 5a, amics, la solitud del líder. Hi ha algú, ja sé que vosaltres no, però hi ha algú que a vegades se sent sol com a líder o lideressa d'un equip o d'un negoci. No? Sí? Ara és el moment teràpia, ara ens abracem, hòstia, tio, no estem sols. És que són normals. I per què creieu que ens passa això? Per què creieu que els líders senten solitud? ¿Porque tienen más? ¿Vale? Si eres un motivado y encima todo cae sobre ti, perfecto, es ginebra con tónica eso, es combinado perfecto. És així, tenim més energia perquè som els impulsors d'un negoci, els que els cau la responsabilitat que tot tiri, sí, però és que a més tens 10.000 tasques que tenen a veure amb fer, amb pensar, amb planificar, sí? I ens trobem sols, perquè és com continuar una carrera i que la resta es quedi enrere. Hi ha una cosa important, ho sento molt, no sou part de l'equip. No sou part de l'equip. I a vegades creiem, perquè en un moment donat havien sigut companys, ho sento, és que és com pensar que ets amic dels teus fills. Tu penses que sí, el teu fill no. Sí. Hi ha converses que no tindran amb tu. Encara que tu creies que jo soc un tio obert. Vale, no es tracta d'obert, es tracta de posicionament, es tracta d'escala. Sí? És una piràmide, esteu a dalt, és normal que us sentiu sols. Qui sí que és el vostre equip? Aquestes persones que estan a la sala teniu tots els mateixos problemes. Estiguis al centre de Barcelona, a Taradell, a Viladecavalls o aquí o al Garden d'aquí al costat. Tots vosaltres teniu els mateixos problemes. Amb un diferent cognom, però és amb el mateix nom. I vosaltres sou els únics que podeu compartir. Per tant, l'últim enemic, que és la solitud, s'ha de donar-li un antídot, que és la companyia. Per tant, associacions d'aquestes, i no és cunya publicitària perquè no havíem parlat res, aquest tipus d'esdeveniments, quan hem arribat i ja portava 1 hora i mitja tard, parlava amb la Carme i dic, no tallis això, és que això és el que ha de passar, perquè és el moment que teniu per compartir. Ja no ha arribat a plorar junts, potser una jornada més i aquesta nit seria això,
Sí? De moment, al principi mantenim les postures, tots som triomfadors, i quan ja portes una copeta de vi, dius, hòstia, doncs a mi potser no m'ha bé, i l'altre plorant ja, que s'ha de compartir, que és que hem de deixar anar, que portem molta càrrega. I a vegades et ve una bona idea del costat, que no pots implantar directament, però que et fa rumiar alguna cosa que sí que pots fer. Però si no tinc amb qui compartir això, perquè el meu equip no sóc part de l'equip i no tinc a ningú per compartir, la solitud del líder us menjarà. Per tant, us posaria gairebé deures, que és que sortiu d'aquí sabent amb qui heu de parlar la setmana que ve. Aquella idea que heu sentit, aquell company que us ha cridat l'atenció, aquell que té un negoci que dius que xulo. L'ésser humà, per naturalesa, si no ens passa res, volem ajudar. Si no tenim una psicopatia d'aquesta xunga de zero empatia i sóc un psicòpata, bueno, ja, però normalment aquests són carnissers, Però hem de compartir, perquè quan jo li comparteixo a l'altre la meva vulnerabilitat o el meu problema, descobreixo que l'altre té el mateix i que junts podem arribar a entendre alguna cosa diferent al que enteníem. Si no ho verbalitzo, es queda aquí. I recordeu que més del 70% de les converses l'altra persona no vol que li contestis. Per tant, si us venen a deixar anar, claro que sí, i ja està, i segueix. Aquestes són les típiques frases que diem, no tinc ningú amb qui contrastar les idees, no tinc ningú que digui si vaig pel bon camí, tothom espera que jo decideixi, no? Això, ja sé vosaltres no, però normalment sí. Per tant, aquí venia una dinàmica que hem fet, que era parla amb la persona del teu costat i explica-li quin és el teu repte actual. Us heu plantejat quin és el vostre repte? Plantejat el repte no és l'objectiu. El repte ens inspira més, ens tira més a atrevir-nos a fer coses. Hòstia, per a què esteu en aquest sector? No és el per què, és el per a què. Jo us convido que busqueu algun company o algú que la setmana que ve diguis, hòstia, vull tenir una conversa amb ell, i per una altra banda que us plantegeu, jo per a què? Potser demà, sí, i d'aquesta sala hi ha 4 carnissers, saps? Però sí que em donarà energia per poder anar a compartir amb la persona. Per tant, un líder sol és més fràgil, un líder en xarxa és més fort. El vostre equip no sou gregaris, no sou companys del vostre equip, sou el líder de l'equip i ells us perceben així. Per tant, heu de crear espais de contrast, amb el que diguis una idea boja i l'altre et pugui contestar que això és boig. Demana feedback. Ei, com veus el meu negoci? Jo li demano a algú de Tarragona que no té res a veure amb el meu negoci. Vine un dia, fes una visita i em dius com ho veus. Fes-me un mystery shopper. Qui sap més que vosaltres d'aquesta sala? Qui sap més? Si calculant així per sobre són més de 1.500 anys d'experiència. Aprofiteu el que teniu aquí. I demà la vergonya, o el lobo malo este que dice no cal que facis res, és igual, no ho intentis. Es menjarà el llop bo que diu, què tens a perdre? Si amb el que t'ha explicat, hòstia, és una persona superinspiradora. Si no només per això, si m'agradaria tenir converses personals amb aquesta persona. Qui dels dos llops guanyarà? El que diu no cal, i el que no passa res. Qui guanya? El que li doneu de menjar. Simplement, el que li doneu de menjar. Perquè seran els vostres pensaments els que us diran què heu de fer. Però ja sabeu què passa si escoltem el llop dolent, ens mantindrem sense fer-nos mal, no passarà res, i estarà bé, i ja sabeu què passarà amb el llop bo, que et dirà coses que seran incòmodes trucar a aquella persona, però escolta, et porta a un altre lloc. I els 5 aliats. 5è, la solitud del líder, en aquest cas seria comparteix. Comparteix. Feu xarxa. Aprofiteu tota la gent que està aquí a la sala, que la Carme ha tancat amb clau. No podreu sortir fins que no tingueu un company. No, però aprofiteu. Aquest sí que seria el gran consell. Per tant, resum, si tenim l'enemic 1, que és la multitasca, l'enemic 2, que és la reacció constant, l'enemic 3, que és la fatiga decisòria, l'enemic 4, que és la comunicació difusa, i l'enemic 5, que és la solitud del líder, els seus antídots o les claus serien posa focus, ordena, no vagis canviant d'una cosa a l'altra, no facis multitasking, el teu cervell no fa tan ràpid 1A, 2B, 3C com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sí? Per tant, ajudem-lo, perquè a més, quan arribes al final estàs esgotat. A la reacció constants, tot el que puguis, planifica i fes que es planifiquin. Tenim molt clara un tipus de planificació, però segurament si ens aturem a pensar la planificació setmanal, la planificació mensual, la planificació diària, la planificació de l'equip, la planificació de tasques, la planificació... Sí? Tenim coses a planificar. La tercera, automatitza i delega. Tot el que puguis, tot, no, tot el que puguis. No sigueu incendiaris, si us plau. Persona que pot, persona que se la forma perquè ho pugui fer. Però heu de començar. Quines tasques? Les que no tenen valor més enllà del seu valor, que no siguin estratègiques. A nivell 4, simplement aturem-nos a donar una comunicació que nosaltres ens assegurem que el missatge ha arribat. Envio un mail i ja està? No, m'he d'assegurar que aquest mail ha arribat. I com ho fem? Quan estem en botiga, quan estem? 3 vegades al dia el mateix missatge curt i amb una idea només. Posem foco. Quan l'equip estigui entrenat això, podem donar-li 2 missatges amb 3 vegades al dia i haurem d'anar sumant. Perquè se'ls ha d'entrenar. Seria com demanar-li que estiguessin a 5è de comunicació quan no han fet ni P3, P4, bueno, I3, I4 i 5 de comunicació. Ajudem-los. I per últim, la solitud del líder. Comparteix. Comparteix. I comparteix.